la aprobación de las proyectadas reformas del Código Penal, de la Ley del Judiciamiento Criminal, de la Ley del Avortamiento, de la Ley de Seguridad Ciudadana y de la Ley de Seguridad Privada, representarían un salto enrere de més de 40 anys en els drets civils i polítics, fruit de dècades de mobilització i lluita. Aquestes reformes restringeixen de forma absolutament innecessària, injustificada i desproporcionada el dret de reunió i manifestació, així com la llibertat d'expressió, d'opinió i d'informació. Aquestes reformes consoliden el procés d'expansió del dret penal, criminalitzant encara més la dissidència i la pobresa. Aquestes reformes suposen una profunda vulneració del dret al propi cos i a la llibertat de decisió de les dones. Aquestes reformes doten els poders públics d'amb els marges d'arbitrarietat davant la ciutadania que protesta i que fa ús de l'espai públic. Aquestes reformes suposen un atac tan greu que el rebuig social ha de ser igualment contundent. Des de la campanya Desobediència 2014, integrada per persones i més d'un centenar de col·lectius socials, sindicals, veïnals i de defensa dels drets humans, fem una crida a que la societat civil es posicioni de manera ferma i massiva contra aquesta intolerable ofensiva. És per tot això que en cas que no s'aturen aquestes reformes, anunciem des d'ara que generarem mecanismes de desobediència col·lectiva per a que aquestes lleis no es puguin aplicar. Atenció, us para la policia, intervenció policial imminent. Que salga eso, que esa es la realidad, no